A veure, teòricament ara estem en directe. Si ens podeu dir pel xat i si ens sents bé, si hi ha algun error o qualsevol cosa, feu-nos-ho saber. I ara ja començarem doncs, a parlar amb la Cesca. Si no em dieu res, jo confirmo que tot va bé. Vale, perfecte. Doncs la Cesca és part d'Hipàtia Mars i és el que parlarem una miqueta avui de què és això d'Hipàtia, d'aquesta missió, això de que se'n vagin a Mart, què vol dir i tot plegat. I la Cesca és enginyera aeroespacial, amb S entremig, i amb C, no està a Catalunya, tot i que el seu jersei ens indiqui Pedraforca. Ella està a França, ens agrada molt el jersei, i formarà part d'aquesta tripulació i abans de res et voldríem convidar en aquest Twitch de neurones fregides i per formar part d'això. Moltes gràcies. Doncs explica'ns una miqueta abans, quina és la teva trajectòria? Vas estudiar a la UPC, però després ja vas decidir marxar. Què has fet? Sí, doncs jo tenia els meus dubtes quan vaig haver de triar carrera, com molts de nosaltres, crec que majoritàriament, no? A mi m'agradava molt la física, les mates, també m'agradava la filosofia, també m'agradava la literatura. I, al final vaig dir, ostres, per estudiar física, no sé, els meus pares era algo més aplicat, algo més aplicat. És que em vaig a fer enginyeria aeronàutica, no? I vaig acabar, doncs, a Terrassa, fent enginyeria aeronàutica i al principi era, sí, els avions m'interessen, és interessant, però el sector espacial em cridava molt més l'atenció. Clar, l'enginyeria espacial en el nostre país, doncs, no és algo molt conegut perquè, evidentment, no hi ha empreses molt grans i les empreses que tenim ara doncs, s'estan desenvolupant, són petites i són molt noves. Llavors, clar, fins ara doncs, no teníem un teixit tampoc gaire important i és una cosa que sona bastant exòtica. I llavors, a nivell de carrera tampoc es toca molt la part espacial. I a l'hora de decidir un màster, com que tampoc havia fet un Erasmus, vaig dir, ostres, doncs m'agradaria anar a fer un màster fora, no? Per tenir una mica d'experiència internacional. I vaig estar buscant diferents llocs i al final doncs, vaig decidir venir aquí a Toulouse, que és a la ciutat on visc ja des de fa 6 anys, a fer un màster a l'escola Supaero, i on acaba molta gent també que ve de la UPC i de la Politècnica de Madrid, són bastants. I res, doncs allà em vaig especialitzar en sistemes espacials i des de fa 4 anys treballo a Airbus, a la filial d'Espai, que és Airbus Defence and Space, on he estat bastant temps treballant en sensors estel·lars, que es diuen, són com els ulls del satèl·lit, no? Les càmeres que miren al cel i es posicionen. Gràcies a aquests ulls el satèl·lit es posiciona perquè allà no hi ha GPS. I ara estic treballant sobre control de mecanismes, que són, és una part bastant concreta i en concret em dedico doncs, a moure els petits miralls que hi ha dins dels telescopis òptics d'observació de la Terra. Molt bé, molt bé. Però a part de tot això també formes part d'Hipàtia. Explica'ns una miqueta, què és Hipàtia? Sí, doncs, per fer una mica el lligam, no, de la transició el meu perfil professional i com he arribat a formar part d'aquest projecte que es diu Hipàtia 1, doncs va ser en el meu primer any de carrera que vaig conèixer la Mariona Badenes, que també forma part d'Hipàtia, i és, diguéssim, una de les creadores, juntament amb la Carla Conejo, d'aquest equip. I bé, ella va canviar d'itinerari, va acabar fent un altre màster, però vam guardar una mica el contacte pel fet que ella també era catalana. I feia ja com 2 anys que no ens vèiem, tampoc sentíem molt a parlar d'una a l'altra, i em truca un dia i em diu, ostres, Cesca, tinc un projecte per tu. Pots ser l'enginyera d'una tripulació a una missió anàloga marciana? Vaig dir, sí. I no, tampoc m'ho vaig plantejar molt. Em va dir, en 2 setmanes hem de presentar la candidatura. Tens 2 setmanes per presentar, per idear el teu projecte. Uau! I vaig dir, va, vinga, sí, em llenço. Li vaig dir que sí, directe, no? I bé, què és Hipàtia, no? Hipàtia és ara una associació, Hipàtia Mart és ara una associació, però ha començat com un projecte molt concret, que és Hipàtia 1, i aquest projecte va començar fa més o menys 2 anys,
el dia de la nena i la dona a la ciència, i en aquest dia, el mes de març de fa 2 anys, doncs es van trobar la Carla i la Mariona, doncs, integrants de l'equip, i la Mariona li va proposar doncs, un projecte a la Carla, va dir, ostres, jo vaig estar en una base anàloga marciana, després explicaré una mica Sí, què és això. exacte, tenia apuntat, dic que això és el següent punt, Sí, després explicaré. I m'agradaria doncs, que hi hagués un equip de dones catalanes que anéssim allà a fer recerca sobre l'espai i en concret també sobre Mart i doncs aprofitar en aquest context fer divulgació científica i crear referents femenins pròxims en l'àmbit de les ciències i la tecnologia. I la Carla, que ja treballava doncs, en tot de temes de divulgació científica, doncs es va unir al projecte. I elles dues, diguéssim, que és el primer nucli, no?, de creació d'Hipàtia. Va ser elles que van començar a contactar doncs, diferent gent per formar aquesta tripulació. Vale. Aquesta tripulació doncs, és una tripulació de 9 dones catalanes de diferents edats, doncs de 20 i pocs a 50 i alguna cosa, i totes amb un perfil científic, tecnològic i inclús artístic, que doncs, anirem a l'MDRS, a Mars Desert Research Station, que és una base anàloga marciana. Vale, és a dir, que a Mart no hi anireu, No, a Mart, de moment, encara no hi anirem. No. Farem veure com si anéssim a Mart i viurem en unes condicions el més pròximes possible el que podria ser doncs, habitar la superfície de Mart. Què vol dir? Primer, aquesta base està situada al bell mig del desert de Utah, als Estats Units. Per què allà? Doncs perquè geològicament el paisatge és molt similar al paisatge de la superfície de Mart. Llavors ja et poses en el context quan veus totes les roques vermelles, el lloc és molt àrid, amb canvis de temperatura, etc. I allà doncs, hi ha com uns petits mòduls que són com unes cabines, no?, que seria com l'habitacle, hi ha l'habitacle, hi ha diferents mòduls, però tot és molt petit i molt confinat. Llavors, què anem a fer allà? Ens posem allà dins i entrem amb el que diem, entrem en simulació. Doncs a partir del moment 0, ens tanquem allà i és com si estiguéssim a la superfície de Mart. Per tant, no podem sortir quan vulguem, no podem consumir l'aigua que volem, no podem menjar el que volem i no podem fer moltes coses com faríem a la Terra. Buah, clar, està tot controlat ja a partir d'aleshores. Sí, exacte. Hi ha tota una sèrie de protocols doncs, que hem de seguir com si estiguéssim allà, per tot el tema de seguretat. No? I aleshores, si voleu anar a fora a fer una caminadeta o el que sigui, com ho fareu? Sí, es pot fer, però doncs, això, hi ha una sèrie de protocols. Hi ha com uns vestits especials que també simulen. Nosaltres tindrem el nostre propi vestit. I després hi ha com uns cascos i unes motxilles que simulen doncs, els equipaments, no?, que haurien de portar els astronautes a Mart per tenir oxigen i la pressió suficient per respirar. No? Llavors, aquestes motxilles són limitades, per tant, no he dit que a la base serem 7, no serem 9, doncs 2 persones es quedaran a Barcelona, són les nostres backups. Si algú no pogués anar-hi, elles hi serien, però formen, evidentment, part de la missió. I, doncs, això, no tenim 7 cascos i tal, no pot sortir tothom, i també per temes de seguretat, evidentment, doncs, si mai passés alguna cosa, hauria d'haver-hi algú a la base, no?, per el tema de comunicacions i tot això. Llavors, el que es fa normalment és cada 2 dies, un dia sí i un dia no, més o menys, pots sortir a fer una caminada. Hi ha tota una sèrie de protocols. Posar-te el traje, tens walkie-talkies, inclús tenim un petit buggy per moure'ns per al desert, i llavors també, clar, no són passejades tampoc gratuïtes, sinó que són passejades on normalment es fan experiments que requereixin fer aquesta sortida. Vale. També entenc que hi ha una certa preparació física, perquè entenc que et puc carregar tot aquest tema o anar a viure allà i estar al mig del no-res, us deveu haver preparat també físicament fins a cert punt i tot.
Sí, de fet, tenim molta sort de tenir en el nostre equip una esportista d'èlit, que és l'Helena Àrias, i l'Helena, de fet, ara està preparant a veure si pot anar als Jocs Olímpics de París, als propers Jocs Olímpics. Ella doncs, es dedica al tir olímpic i ha sigut l'encarregada una mica de fer-nos la preparació física. No és una preparació física que hagi de ser molt dura, però sí que el fet d'estar confinat, una mica com ens va passar a tots durant el confinament amb el Covid, doncs que havíem d'intentar fer exercicis a casa, amb el que teníem a casa, en un lloc petit, no? Molt bé. I al final ella ha ideat una mica amb els diferents perfils i els esports o lesions que puguem tenir cada una de nosaltres, ens ha fet uns plans d'entrenament especials abans de la missió i durant la missió, i llavors també amb cintes elàstiques o amb ampolles d'aigua que puguem tenir per fer peses i així. L'únic que si és amb ampolles d'aigua, al final de la missió ja estaran buides les ampolles. Sí, perquè l'aigua és limitada, és un recurs que hem de tenir molta cura, també especialment perquè pràcticament totes les missions són de 6 persones, nosaltres serem 7, i l'aigua és la mateixa, llavors haurem de tenir cura. No? Les dutxes no poden ser banyeres com reines, no? I s'haurà de vigilar. Ens comentava el Tibor Bertólez per al xat que serà com uns campaments de Rosa dels Vents, però lo bèstia, jo crec, perquè això deu ser tota una experiència quan torneu a explicar tot amb tots els detalls possibles. I la Cristina ens pregunta que quins experiments fareu exactament, perquè clar, has dit que cada una ve també d'àmbits una mica diferents, tindreu experiments conjunts o cada una farà el seu, com funcionarà? Sí, els experiments, doncs, nosaltres tenim una mica com hi ha com 2 activitats principals de les tripulants. Una és el nostre rol com a tripulant de la missió. Cada una tenim un rol molt específic i després també són els nostres experiments. Pel que fa als experiments, cada una ha definit l'experiment que volia fer i els projectes que volia fer. Llavors, en el meu cas, és un projecte de biologia, que dius, jo fent biologia, jo fa des de l'ESO que no he fet biologia. Venim cap al cantó fosc, em sembla superbé. Però em va semblar super interessant de fer això. I després us en parlaré més, si voleu saber més. I té 2 vessants, té el vessant d'estudi biològic, diguéssim, i com a part tecnològica és tota la construcció del setup, perquè el setup el construeixo jo, doncs és construir una cabina amb tots els sensors, etc., no? Per fer l'experiment. Doncs el meu experiment tracta d'un ésser molt interessant, que es diu Physarum polycephalum. Potser algú de vosaltres el coneix amb el nom de blob, perquè és conegut com el nom de blob, i és un mixomicet. Què és un mixomicet? És un protist, és com una ameba gegant. Havia estat molt temps classificat com un fong, perquè té moltes característiques dels fongs, però també es diferencia bastant d'ells. I el que és molt interessant, perquè si el veieu, veureu que és com un fong, és com una massa així viscosa, que fa ramificacions d'un color així bastant groguenc. Aquest en concret, hi ha bastants tipus diferents. I és molt interessant perquè és unicel·lular, plurinucleid i és capaç d'aprendre. No? Això ho va descobrir una investigadora que està aquí a Toulouse. M'ajuda també una mica a fer el meu projecte. I ella i el seu equip van demostrar que el blob era capaç d'aprendre sense tenir sistema nerviós. Que fort. Cosa que ha sorprès moltíssim, no? La comunitat científica i té, aquest organisme té unes capacitats d'adaptació impressionants i és molt interessant a nivell d'estudiar i arribar inclús a resoldre la pregunta filosòfica d'on ve la intel·ligència. Sí. On és la intel·ligència, no? Què és la intel·ligència? De fet, si no m'equivoco, a la sèrie de The Last of Us, que ara està sent molt famosa, a la introducció
que comencen a aparèixer en plan fongs i coses així, crec que surt del polifacerum, el cefarum, Policèfalo. policèfalo, això, crec que surt perquè recordo la imatge del groc que s'expandeix i és realment espectacular aquest bitxo fa. Crec que és el que van, ara potser fico la pota, però crec que vam fer un treball d'això a la universitat i que és un ésser que és capaç de, bueno, el que deies, no? Com una cognició que dius, no pot ser perquè això són unicel·lulars, tot plegat, com pot ser que actuïn d'aquesta manera i que, de fet, la xarxa del metro de Tòquio està ideada parcialment amb això. És el mateix o ara l'he cagada? Bueno, està en relació. De fet, dels primers que van començar a estudiar el Fisarum va ser un laboratori un laboratori de recerca del Japó. Ells van ser els primers i en cert moment van veure que... Perquè primer estudiaven problemes de nutrició, de quin era les respostes que donava sobre diferents problemes nutritius. I es van adonar que el blob era capaç d'idear sistemes òptims ara em surt en francès, relier, d'unir diferents fonts d'aliment de manera òptima, pel camí òptim. I clar, van dir, ostres, pot resoldre problemes d'optimització. Vol dir que per haver-hi una optimització, un procés optimitzatiu, hi ha d'haver una memòria, perquè has de ser capaç de dir, ostres, per aquí no, per aquí ja hi he passat i és més llarg, per aquí em suposa més esforç, no, per tant, haig d'anar enrere. Hi ha un problema iteratiu, sempre, per haver-hi una optimització, no? I llavors, investigant sobre això, van dir, ostres, farem una cosa. Agafarem el pla del metro de Tòquio, que és un sistema superoptimitzat, i posarem fons de menjar allà on hi ha estacions. I deixarem el blob al mig, a veure què fa, a veure si sap resoldre aquest problema d'optimització. I el va calcar. El va fer perfecte. O sigui, va unir exactament com és el metro de Tòquio tots els aliments. És espectacular. I la imatge també és espectacular de veure com va trobant i diu, vale, aquesta és la via més òptima, doncs em quedo amb aquesta i me'n vaig amb la següent i dius, quina xarxa més espectacular. Sí. Doncs aquest és el meu experiment. Després hi ha molts altres experiments diferents. Per exemple, la Mariona el que fa, doncs, ella està fent un doctorat a l'MIT. Es diu ràpid, això? Sí. O sigui, un doctorat en ciències planetàries i astronomia, i llavors el que farà serà també utilitzar perquè a la base hi ha 2 telescopis i utilitzarà aquests telescopis també per fer observacions de galàxies i potser exoplanetes, perquè és el seu camp d'estudi, la recerca d'exoplanetes, i fer també astrofotografia. Llavors també tenim estudis sobre el nivell, com afecta l'estrès en el dia a dia de la tripulació. Doncs a través del cortisol, veure com són els ritmes circadians del cortisol en cada una de nosaltres, per veure, per exemple, si la llum a la superfície de Mart i el dia, que es diu el Sol, que és un dia de Mart, que és una mica diferent del de la Terra, doncs com podria afectar això, per exemple, els nivells d'estrès. Vaja, hi ha molts altres experiments també, i cada una, també tenim una periodista a l'equip. Això t'anava a dir, perquè abans ja has dit que no tothom és científic, que això ens agrada molt, les ciències i arts. Explica'ns. Doncs la Núria Jar és periodista, sí que és periodista especialitzada en ciència, en divulgació científica, i ella està preparant una sèrie de podcasts i de reports que també s'han de fer a la base durant el dia a dia, i serà una mica com la nostra reporter de la missió, no? I ningú millor que ella també per entrar a fons amb els experiments, perquè realment té un bagatge científic important i sap explicar molt bé
i amb rigorositat el Sí. que s'està De fent. fet, amb la Núria crec que vam fer un Disseccionem, vam fer unes taules rodones l'any passat i crec que la Núria Jar va venir perquè pel xat estan enviant-li molt, molt amor perquè és una crac i realment, quina tripulació més xula que teniu. Gràcies. Disseccionem número 5 que vam fer al respecte. Podeu recuperar la Núria Jar, si no teniu prou amb tot el que crea, doncs podeu recuperar-la allà. Hi ha una cosa molt curiosa que es té al començament i he repetit després, però no hi hem entrat, que és que sempre dieu Hipàtia 1. No us quedeu amb Hipàtia seques. I això per què és? Perquè ja des del principi de la missió la idea no era quedar-se amb una experiència sola, amb una tripulació, sinó brindar aquesta oportunitat que tenim nosaltres a altres noies i crear encara més de referents femenins, no? Perquè al final la unió fa la força, no? I quantes més serem, doncs més visibilitat es donarà al treball femení. Clar. I per això, per aquest motiu també, doncs fa més o menys un any es va crear l'associació Hipàtia Mars, doncs que primer es va, diguéssim, crear el projecte Hipàtia 1, no? I a partir d'aquest projecte, per donar, diguéssim, vida més llarga, més enllà d'Hipàtia 1, es va crear l'associació per gestionar tot això i ara doncs estem també treballant per poder fer una Hipàtia 2 Xulo. en els propers anys amb una nova tripulació de noies i dones. I seguirà sent un projecte de dones i noies, diguéssim. Perquè és Sí. la idea, no?, una mica. Sí, la idea és aquesta. La idea, doncs, un dels objectius més importants que tenim és crear referents femenins i propers. Per què? Doncs perquè al final podem ser conscients o no, però en el nostre subconscient sempre hi ha la identificació, sempre hi ha una identificació cap al que coneixem, no? Quan no tenim referents en un camp en concret, en aquest cas en les ciències i en la tecnologia, difícilment nosaltres ens projectem, no?, cap a aquest món. Llavors, hi ha molts estudis que demostren que les professions o vocacions, si realment no són professions doncs molt dins del cor, neixen ja quan són des de petits. O sigui, nens i nenes de 6-7 anys ja tenen bastant clar què és el que no volen fer i què és el que volen fer. I malgrat tenir llavors aprendre més coses, tenir un camp de visió més obert, conèixer més gent, les primeres influències, no?, la gent que està més al voltant, és el que acaba doncs, fent més pressió a la tria que fem del nostre treball, no? I amb això doncs, volem dir que amb el nostre projecte el que volíem fer és això, crear referents femenins propers, no anar-los a buscar molt lluny, no anar a buscar premis Nobel, no anar a buscar grans figures de la ciència i la tecnologia, perquè n'hi ha moltes dones molt importants i, evidentment, doncs se'ls ha de reconèixer la feina, però també hi ha molta gent del carrer, veïnes, profes, no?, que fan un treball molt interessant i que segurament ens influenciaran moltíssim més que una persona que no coneixerem mai i que ens queda molt lluny. Sí, clar, al final és una personalització també, el saber que sou gent d'aquí, que ens podem creuar amb vosaltres pel carrer, que hem pogut estudiar amb vosaltres, que sou de diferents edats també, al final representeu un ventall molt ampli, doncs fa molt més fàcil dir, ostres, doncs els nens o les nenes en aquest cas, de poder dir, jo puc ser una part de la tripulació d'Hipàtia de no sé quin any, no? Sí. I a vegades és això, no?, que parles i dius, ostres, soc enginyera espacial. Uau, que guai, no sé què. És com que t'imagines, no sé, t'imagines l'enginyer, perquè ja per començar no t'imagines l'enginyera, t'imagines l'enginyer així nerdi a la NASA, saps? Amb la camisa, no sé què. Que no té amics amb el cabell així. Saps? Bueno, la companya de classe que tenies a l'escola, no? I llavors, això, volem apropar simplement aquests perfils i l'espai és una cosa que crida molt l'atenció i que es veu així, doncs, molt exòtica i al final, doncs, des de moltes bandes també s'hi pot arribar. Mira, des del periodisme també es pot arribar a fer espai, no?
doncs és important transmetre aquest missatge, no? Que guai. De fet, si no m'equivoco, teniu un curs que ara ja és públic per qualsevol persona que vulgui fer-lo a casa o a classe o qualsevol cosa, que es va fer en col·laboració amb Abacus, que ara posaré el link pel xat, per tal de que qualsevol canalla pugui fer experiments, pugui aprendre sobre l'espai, sobre el que fareu vosaltres i conèixer-us una mica. Sí, va ser un curs que vam desenvolupar a través d'una plataforma que es diu Habilis, que és la plataforma educativa d'Abacus, i Abacus és un dels nostres sponsors. També vam fer el curs amb ells i va ser un curs molt bonic i el resultat va ser molt inesperat també, perquè el vam fer online i era per nens i nenes de 6 a 12 anys. Què passa, no? Vam dir, ostres, online. A 6 anys, ja per començar, són els pares que estan a darrere, no?, d'imprimir les fitxes, llegint les fitxes. Va ser, ostres, bueno, havíem de fer uns vídeos, també hi havia un cert material audiovisual, no?, però poquet. Llavors vam dir, ostres, funcionarà o no funcionarà? Eren 4 o 5 setmanes després, bueno, a final de curs. Clar, era feina, no? I sí que tot era, doncs, experiments en diferents àmbits. Però clar, hi havia... I la veritat és que vam tenir això, 200 alumnes, va anar genial. Wow. I cada mòdul, perquè hi havia biologia, salut, comunicació, etc. Cada diumenge fèiem un Zoom. I tots els nens i nenes es connectaven i ens podien fer preguntes en directe. I clar, al principi, jo me recordo, jo feia 2 mòduls, el de biologia i el de tecnologia. Inclús m'havia preparat diapos, no?, així, un PowerPoint, per dir, bueno, si es queden sense paraules, si no saben què dir, bueno, almenys jo els aniré explicant coses, no?, aniré profunditzant en els temes que hem tocat. No, no vaig haver-lo de posar mai. I passava l'hora i passava hora i mitja i encara tenien preguntes i es posaven a vegades a dialogar entre ells. Va ser genial, o sigui, realment molt, molt xulo. I vam dir, ostres, això que ha funcionat tan bé ho hem d'obrir tothom. No volem que quedi només amb els 200 nens i nenes que han passat en el sorteig, no? Clar. I, bueno, doncs ara fa poquet, deu fer un mes, 3 setmanes, ho vam obrir públic. I llavors tothom pot accedir, tothom pot veure els vídeos, descarregar-se les fitxes, tenir el material a casa i, bueno, estem molt contentes que això hagi sigut possible, no? Que no s'hagi quedat només amb 200 nens i nenes, sinó que tothom pugui utilitzar el material. Quina passada. Doncs sí, he posat al xat el link per si el voleu compartir amb famílies, amb amics, els vostres nens, el que sigui. De fet, aprofitaré per fer una mica de falca, que és que vaig fer una col·laboració amb Hipàtia amb el curs d'astronautes i vaig escriure un petit relat, una mica de contes, sobre una tripulació futura del 2027, una Hipàtia del 27. I que també podeu trobar allà els contes i que va ser superxulo treballar amb vosaltres, la veritat, i és una dinàmica molt, molt guai. També jo entenc que hi ha una certa pressió. De fet, la Dimoni de Maxwell pregunta pel xat si a nivell personal et sents còmode sent referent per a altra gent, que al final és com una certa responsabilitat, entenc jo. Mira, aquesta pregunta no me l'havien fet. Gràcies, Dimoni de Maxwell. No sé, a veure, vull dir, al final no... Jo crec que s'han de treure una mica aquests, bueno, prejudicis i tabús, no?, també de... Ostres, jo sóc la referent, per tant, haig de comportar-me com una referent, no? Llavors deixaria de ser una referent, no? Bueno, jo sóc jo, no? I si t'agrada el que faig, doncs guai. Si no, em sap greu, no sé, no? Però, no sé, no, pressió cap ni una. Al contrari, o sigui, és més... Em motiva a mi mateixa a fer més coses, no? Per exemple, això, l'experiment del blob, jo era una cosa que tenien guardada en un calaix perquè una amiga meva un dia, baixant així de la muntanya, que anàvem a caminar, em va dir, ostres, hi ha el blob, no sé què. Vaig dir, uah, vaig buscar-ho i em vaig impressionar sobre el blob. I el vaig guardar en un calaix, la idea aquesta de mira, em compraré un blob un dia i faré, bueno, no sé, faré coses a casa. I clar, quan la Mariona em va trucar vaig dir, uah, ja sé què fer, ja està, saps? Llavors, clar, seria una cosa que jo em podria guardar per mi, no? Que, bueno, no és la meva feina, no, o sigui, què em trauria, no, de fer això? Per mi l'important és compartir amb la gent. Sé que és una cosa que em motiva moltíssim, sobretot a nens i nenes i a joves,
és molt curiós i et permet experimentar, et permet aprendre el mètode científic, ser rigorós, moltes coses, inclús creatiu i és un procés també imaginatiu, no? Perquè veus el blob, com creix, quina és la coloració, quines són les formes. I per mi, doncs, que hi hagi gent que també s'interessi, Clar. a mi és la motivació de dir, uah, doncs com jugarem junts, saps? Ens divertirem i produir doncs, un material que sigui interessant per tothom, que tothom el pugui fer servir i al final, no sé, a mi és això, és una motivació, doncs que la gent també em segueixi Clar que sí. i poder compartir bueno, i defensar una mica també els valors, no? De l'aprenentatge, del feminisme, Sí, sí. l'igualtat, sempre... I també treure'ns una mica del damunt el nostre síndrome de l'impostora, no? Que portem una mica també posar per societat de dir-nos ui, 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 compte, compte. Clar que sí. Sí, sí. Sí, sí, com tu dius, és una cosa que vaig descobrir mi Hipàtia, no? Jo no sabia com es deia, ni sabia que jo tenia un síndrome de l'impostora, no? Per mi era com supernormal pensar així, que és el síndrome de l'impostor pels oients que no sàpiguen què és el síndrome de l'impostor o de l'impostor, perquè evidentment també hi ha homes que tenen síndrome de l'impostor, no? És creure's que no ets prou bo, no? O que per fer una cosa, o que sempre ho podries fer millor, no? I és un síndrome, no?, que és una manera de fer que es veu molt més en les dones pel fet que hem estat una mica educades d'aquesta manera, pel fet que potser també doncs, no tenim prou referents, no? I el fet de no tenir prou referents fa que ens qüestionem tot el dia de dir, ostres, jo aquesta feina és que no tinc prou experiència, no puc postular aquesta feina perquè no tinc prou experiència. O, ostres, això és que saps què? No tinc ganes de presentar els resultats que tinc perquè és que no són prou bons. Els hagués pogut fer bé, millor, no? Bueno, i parlant amb les Hipàties, perquè evidentment parlem bastant d'aquests temes, no? Clar, vaig veure que les més, que per mi són referents, les que són més, les que tenen una carrera més llarga en el nostre grup, no? I més experiència, que els hi passava molt sovint, no? I clar, jo vaig dir, ostres, si a vosaltres us passa també, és com que sou especialistes en això, no? I especialistes reconegudes i també us passa. Sí, sí, també ens passa. Que xulo, que us pugueu fer també com suport entre vosaltres i la veritat és que quan vaig treballar amb vosaltres i ara encara noto molt com aquest suport tan xulo, no? De que tots sigueu dones, es nota com, que és com diferent, jo crec, treballar-hi. Sí, sí, i és interessant també el fet que o sigui, no ens hem vist pràcticament cara a cara, eh? O sigui, hem estat 2 anys treballant així, no? Amb la pantalla. Mira, com neurones fregides, que encara no ens coneixem la meitat. Sí, és curiós, no? Com al final hem desenvolupat com tanta empatia, tan bon rotllo, tant, no sé, treballant així una mica a distància, i jo crec que és això, no? Al final són uns objectius molt forts que totes compartim i que hi ha una determinació general en desenvolupar aquest projecte que ha fet que ens unim molt, no? Quina passada. I, de fet, és curiós perquè vam fer una xerrada a la UPC l'any passat, era? I vaig trobar la Carla i ens vam saludar així com si ens coneguéssim de tota la vida, no? I la Carla em diu, ostres, però és la primera vegada que ens veiem cara a cara. És veritat! I ara, com natural. Clar. I quan serà quan finalment us espiritualitzeu i tindreu aquest moment de dir ala, ets més alta del que m'esperava? Tot això, quan ve? Doncs la missió la comencem el dia 16, el 16 d'abril, però el dia 13 ja volem totes dels respectius llocs i ens trobem a Grand Junction, a l'estat de Utah, i allà doncs, passarem 3 dies en una casa que hem llogat per desenvolupar els diferents protocols, per posar-los en comú, per ajudar-nos una mica amb el projecte, amb tota l'organització, i allà serà una mica com... Serem per primera vegada companyes de pis, les 7, en un lloc una mica més gran que el que després anirem, perquè encara estarem més confinades.
I bueno, allà doncs, veurem com va, no? Perquè, clar, treballar és una cosa, després viure és una Sí, altra, no? a veure qui rentarà els plats, qui no, Sí, bueno... exacte. La que ha gastat més aigua, cuidar-lo, no? Aquestes coses. Tu has sortit ja a passejar, ja no et No et toca, no? toca, em toca a mi ara. Clar. Sí, Perdó. no, això estem 15 dies a l'estació, del 16 d'abril al 29 d'abril. I això, i el 30, doncs, ja acabem definitivament, la nostra estada, perquè, el projecte continuarà en el sentit en què anirem, doncs, tractarem tot el contingut de totes les dades que haurem recollit dels nostres experiments, farem una documentació, farem presentacions, prepararem material didàctic, etc. No? Això doncs, continuarà ja uns quants mesos i llavors doncs, intentarem fer el màxim de divulgació sobre el que hem fet, Clar. el que sigui possible. Però llavors això vol dir que passeu Sant Jordi a Utah. Sí, passarem No? Sant Jordi a Utah. Hi ha l'Ari que ha proposat fer un taller de roses així d'origami i així. Oh! Llavors, sí, això també és molt important, no? Hem preparat algunes activitats, no? Per fer una mica de team building, Clar. per una mica de lleure també d'activitats, no? Sí. De relaxar-se, de treballar juntes, però chill. Podeu fer-vos d'aquestes, les cartes aquelles d'amor secretes, anònimes, de em caus molt bé perquè ets molt guai. Punts de llibre. Sí. Que xulo. Vale. Llavors, sí. Llavors també serà xulo, jo crec que el fet de que, això no ens coneixem molt, també no hem... Com que cada una s'ha dedicat molt al seu projecte, i treballem, diguéssim, individualment en cada projecte, tampoc hem tingut molt temps de parlar sobre el nostre projecte, de comunicar sobre el nostre projecte, què és el que farem, exactament com ho farem, i allà hi haurà el temps per fer-ho. Perquè sempre que ens trobem parlem de la missió en general, no? De coses que influencien a totes, però, clar, trobar el temps perquè cada un expliqui el projecte serà allà i crec que es podrà fer coses molt interessants i m'agradarà veure les sinergies que hi ha també amb els diferents perfils, no? Més tecnològic, més científic, com això jo crec que ens ajudarà molt també a desenvolupar els nostres projectes. Doncs no pateixis que jo ara et dono l'espai perquè parles del teu projecte, això. Ara parla del teu blog, explica'ns-ho tot. Què faràs amb el blog? Ara això no és una reunió de grup, sinó que tens tot el temps del món, tot el temps del món, una estoneta, per explicar-nos quin serà el teu experiment. Què faràs exactament amb el blog? Vale. Com he dit abans, el meu projecte, jo l'anomeno projecte perquè hi ha com l'experiment científic i la part com més tecnològica, no? Què vull fer a nivell, doncs, científic? El que vull estudiar són les influències de diferents ambients, factors ambientals en el blob i com és capaç d'adaptar-se i si es pot adaptar en aquestes condicions. Quines condicions? Doncs condicions que estan relacionades també una mica amb la diferència entre la Terra i Mart, no? A la Terra tenim una gravetat que no és la mateixa que la gravetat de Mart i, sobretot, tenim una radiació que no és ni de bon tros la que hi ha a la superfície de Mart. La Terra té dues proteccions principals pel que fa a la radiació. Una, la més important, és el camp magnètic de la Terra, que fa desviar partícules d'alta energia, diríem rajos X, gamma, etc. I després hi ha l'atmosfera, que també filtra unes certes longituds d'ona. Sobretot coneixem la capa d'ozono, l'ultravioleta, també una part de l'infraroig, per al vapor d'aigua, que hi ha a l'atmosfera, etc. Tot això Mart no té. Mart va perdre el seu camp magnètic i no té atmosfera, té una atmosfera molt fina. Llavors fa que a la superfície de Mart la radiació sigui molt, molt, molt important.
D'aquí també el problema de tenir tripulacions a la superfície de Mart, perquè aquestes radiacions, doncs els rajos X, els rajos gamma especialment, afecten a nivell atòmic i a nivell celular. Clar. Això doncs, fa que la pell se't cremi, no? Té aquest efecte, no? De Sí. cremar-te la pell, i doncs, és un risc molt gran de càncers. No gaire positiu. Sí. Llavors, doncs, evidentment, amb aquestes condicions, la vida no es pot desenvolupar de la mateixa manera. És un ambient molt, molt hostil per la vida, a part dels grans canvis de temperatura, etc. No? Però la radiació és un paràmetre molt, molt important. Llavors, amb el blob, el que vull fer és estudiar certes bandes de l'ultravioleta i de l'infraroig que estan filtrades per l'atmosfera de la Terra, com influencien sobre el blob, perquè el blob no està adaptat en aquestes longituds d'ona, perquè naturalment no les ha rebut a la superfície de la Terra. Llavors, com afecta aquestes longituds d'ona al seu moviment, en com arriba el menjar, o sigui, com es desperta, perquè el blob està assecat, o sigui, té un estat en què es diu l'esclerot, que està assecat, està en letàrgia, en hibernació, com es desperta i com es mou, com és la seva exploració del terreny en la recerca de menjar. Encara us els trobareu a mitjanit allà a la cara mirant-vos. Sí, és complicat, Després cal no fiar-se gaire del blob, i quan el llences l'has de llençar bé, has de verificar que sigui mort, perquè de vegades es pot escapar. Sobretot, com he dit, que s'havia relacionat amb els fongs, perquè s'havia classificat amb els fongs, perquè es reprodueix per espores. Clar, reproduint-se per espores, cuidado, perquè a la que el blob un ambient, sí, exacte, doncs que no és propici per la vida, genera espores, i aquestes espores s'escampen per tot arreu. L'any que ve ja ho veig. Desert de Utah està ple de sobte de blobs, no sabem què ha passat. I la Cesca mirant cap a l'altre cantó. Sí. Doncs, bueno, estudiaré això, la influència d'aquestes bandes de radiació, i després la influència de la gravetat l'estudiaré amb uns plans inclinats. Doncs les caixetes de Petri on hi haurà les mostres, doncs hi haurà una que estarà en un pla inclinat, i així podré veure doncs, com es mou i com afecta diferents graus d'inclinació. La part tecnològica és construir tot això. Clar. Això tu has portat tot el material i un cop allà construir-ho, o com ho faràs? Sí, el que he fet, he ideat com una caixa, que és com aquestes caixes que coneixem per cabina de seguretat biològica, que tots alguna vegada hem vist, doncs, que està tot cobert, hi ha uns guants, i manipules les coses així amb els guants. Doncs és una cosa així, perquè el blob no s'escapi, evidentment, perquè si es comença a repartir espores, doncs, bueno, pot ser complicat. I llavors el blob també no li agrada gens la llum, per tant, ha d'estar en un lloc fosc. No li agrada gens les altes temperatures, ni tampoc molt fredes. Llavors, clar, realment per observar el seu moviment, perquè vagi ràpid, etc., pels experiments, cal mantenir-lo més o menys a una temperatura de 20 graus, en un medi més o menys humit, per tant, en una gelosa. I llavors, doncs, bueno, tinc un sistema de càmeres que van fent flaixos i prenent fotos cada 2 minuts, com un time-lapse. Llavors, la caixa, doncs, hi ha uns ventiladors perquè no hi hagi humitat, hi ha uns sensors de temperatura, la caixa és transparent, és hermètica, es pot desmuntar. Doncs, bueno, hi ha tota aquesta concepció del contenidor, que és la part tecnològica del projecte. Vale. Ens pregunten pel xat, la Dimoni de Maxwell, que abans ens ha fet una pregunta que ens ha desquadrat, que què passaria si s'escapés, llavors? Si estàs de sobte un dia al lab i te n'adones que, upsis, no està tot aquí dins ara mateix, què passaria? Bueno, primer, a veure, tampoc és tan fàcil que s'escapi, perquè es mou, però es mou a poc. Es mou, el màxim de ràpid és 1-2 centímetres l'hora, anant molt ràpid, i 2 centímetres l'hora amb un tubet molt finet. Això quan té gana.
Però si té menjar per allà es queda... Llavors també el fet de que doncs la capsa de Petri, ara no en tinc cap aquí, També he amb mirat la a veure si en tenia alguna, no sé per què. no, és que les he deixat a una altra habitació, però el fet de posar-lo en una gelosa, és una gelatina, clar, està molt bé el blob allà perquè és humit. Vale. Llavors, normalment, si té menjar es quedarà allà i sortir de la capsa, com que és un medi sec, no li agrada tant. Llavors, la seva decisió serà quedar-se. A més, a part de passar això, hauria de passar la capsa aïllada tèrmicament de Porexpan que tinc. A més, hauria de passar l'altre contenidor. Clar, és bastant complicat que s'escapi. Llavors també tinc una mica com de protocol dins del meu experiment. Quan els blops, cada 2 dies haig de canviar els blops de les caixes, Vale. els poso en un contenidor hermètic, com un tàper, diguéssim, i tot això dins de la capsa. Jo només els manipulo amb els guants, el poso dins del tàper, netejo amb alcohol, bla, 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 i torno a fer la mescla en la mateixa capsa, o sigui, en el mateix contenidor. El contenidor no l'obriré fins al final Vale. i tot està netejat, etc. Llavors, vaja, normalment no ha d'esporular perquè sempre tindrà menjar, etc. Llavors, si s'escapés, què passa? Primer s'hauria d'escapar, hauria d'estar en un lloc on hi hagi una mica d'aigua i una mica de menjar. Vale. Menjar orgànic, no qualsevol. I també l'ataquen bastant els bacteris. Llavors, Li tosses una mica al damunt i ja està. sí, no, el gros problema d'escapar-se és que, bueno, o el gros error és gent que se'ls compra per fer experiments a casa, sobretot aquí a França, com que van fer un experiment, que el van pujar a l'Estació Espacial Internacional i tal, van fer molta divulgació també doncs, a nivell educatiu, moltes escoles van participar a diferents experiments. Clar, hi ha molta gent que se'ls va comprar i va començar a fer coses a casa. Què passa? Que si l'agafes i el llences a la bessura, el blob aquell no sortirà de la bessura mai més. Clar. Es quedarà allà i tindràs espores i tindràs blobs de la bessura que et sortiran. Clar, l'has de congelar, no? O has de fer altres coses perquè mori. Aquest és el problema, no? Deixar-lo en una bessura, sobretot. O sigui, a les escombraries no poseu els blobs. És bo saber-ho. Poseu en una bosseta i els congeleu i ja està. I els moriran. Pel xat està tothom emocionat imaginant-se un escape room pel blob que intenta sortir a Missió Impossible 12, Out of the Box, bueno, tota una història. Cuidado, perquè el nom de Blob ve d'una pel·li d'aquesta sèrie B en el que hi havia, que es deia The Blob, I era com una mena de gelatina gegant que absorbia la gent i se'ls menjava. I d'aquí van treure el nom de Blob, perquè el no es deia Blob, es deia Fisarum polycephalum. Bueno, però Blob és més fàcil de dir, també s'entén. I ara... Llavors, els que estigueu interessats en aquest tipus de pel·lícules i tal, doncs busqueu The Blob i veureu la pel·li. Llavors, si la gent té moltes ganes de saber si el teu blob s'escapa o no s'escapa, si creix o no creix, com van els experiments, s'han d'esperar fins al final de tot que ens ho diguis o com funciona això? Bueno, ara tinc previst obrir un perfil d'Instagram del meu experiment on començaré a penjar doncs, bueno, una mica tot el que estic fent abans de marxar, totes les preparacions, i llavors sí que durant la missió allà doncs, no tenim connexió, per tant no podré comunicar res, sí que agafaré fotos i tal, tot això serà posterior i seguiré penjant coses. Llavors, la meva idea també és fer tot un seguit de tutorials per explicar com muntar un contenidor similar a casa. Vale, perquè el teu blob no s'escapi. Sí, perquè el blob no s'escapi. També fer tot el setup, per exemple, amb les càmeres, amb Arduinos, amb Raspberries, amb tots els sensors, la part tecnològica, i després també doncs, ensenyar una mica quins tipus d'experiments es poden fer a casa, com fer experiments per comprovar que el blob aprèn, per exemple, i aquestes coses. I tot això, en principi, ho comunicaré a través d'Instagram i segurament, potser crearé una pàgina web i així pels tutorials més llargs. Vale. Però si voleu saber també moltes altres més coses dels projectes de les altres companyes, doncs tenim la nostra pàgina web, que és hypatiamars.com, i allà està de moment tot en anglès, hi ha la previsió. Hi ha la previsió. Previsió, sí, ja ho sabia. De fer-lo també en català
i allà doncs, hi ha una mica de descripció de tots els experiments. Llavors anirem penjant també en el nostre Instagram i serà sobretot després de la missió on realment comunicarem així tot el material, tots els resultats i bueno, ja tenim idea de fer presentacions i escoles, instituts, i allà on ens convidin. Per tant, si els oients, Si algú vol convidar? si les oients esteu interessades, doncs podeu demanar als vostres profes a instituts també, a universitats i podem doncs, venir a fer una xerrada amb vosaltres. Molt bé. Jo he de dir que pel xat la gent està on fire, enamorada del Blob i han començat a passar links de com comprar-te el Blob per Amazon i que ha causat furor. Per tant, tan bon punt hi hagi la compte d'Instagram, aneu a Hipatia_Mars, que podreu seguir també quan tot això es faci públic i anar seguint el desenvolupament del Blob de la Cesca. No sé si li posaràs nom. Li posaràs nom? Bueno, això és una altra cosa. Tinc també previst, a veure si per temps i tal puc fer-ho, de llançar una mica de campanya de buscar noms als blogs. I llavors també, bueno, he pensat alguna sèrie de també regals, doncs seria un sorteig, no? Entre els blogs, entre els noms triats, doncs un sorteig de les persones que haureu participat i això, sí que sí, ja ha previst posar noms als blogs. Tindré bastants blobs durant l'experiment. Tindré 4 blobs que estaran en experimentació durant 2 dies i faré seran uns 10 dies més o menys, doncs compteu uns 40 noms. Bueno, així tots bé. No, però crec que ho simplificaré i faré, perquè tots són clons, Llavors, el mateix experiment, el mateix setup, tinc un blob de control, un blob sota infraroig, un sota ultravioleta i un altre amb influència de la gravetat. Llavors, els hi puc posar el mateix nom, no? Els hi puc posar, no sé, Jordi 1, Jordi 2, Jordi 3, Jordi 4, per ser més fàcil, no? I a la segona ronda ja els hi posaré un altre, no? I per Sant Jordi, el Jordi el deixeu passejar-se per la superfície de Mart. Pues no estaria malament. Mira, el que puc fer és dibuixar un cor, no? Amb el menjar, i així s'anirà a menjar i farà un cor. Serà groc, no serà vermell, però... Bueno, això després, amb una mica d'efectes i ja està. Ja està, Hashtag filter, sí, sense... Bueno, amb la llum infraroja potser puc fer un efecte. Tots són solucions. Mira, tot és ciència i art, al final. Aquí sortiran imatges precioses. Doncs ja anirem tancant aquest directe. Moltes gràcies a tothom que ens ha seguit. La Dimoni Maxel tenia una última pregunta que potser podem fer abans de tancar la paradeta, que és, bueno, té moltes preguntes. Jo crec que una és més en broma, que és pots dibuixar una neurona fregida. Aquesta la saltarem. Bueno, sí, també puc fer. També, vale. Et passarem tots els dibuixos que volem que facis, no? Vale. I jo crec que la pregunta que era més seriosa, perquè comença dient pregunta seriosa, és què vol dir aprendre en el context del Blob? Vale. Què vol dir aprendre? En general, pregunta així lleugera, per acabar el directe. Per acabar de digerir. Exacte. Què vol dir aprendre, no? Aprendre vol dir adaptar-se al medi, adaptar-se a les condicions canviants del medi. Un dels experiments, no, que van donar lloc a afirmar que el blob era capaç d'aprendre és un experiment que es va fer en un medi salí. O sigui, al blob no li agraden gens les sals. I llavors, doncs, el van posar en un pont de sal cap al menjar. I aquell blob només perquè, diguéssim, que el menjar desprèn una sèrie de molècules que el blob és capaç de captar i, per tant, sap cap on ha d'anar per anar a buscar el menjar. No és. No. Llavors, sabia que havia de passar el pont de sal. Clar, al principi li costava molt passar el pont de sal perquè no li agradava gens i no estava acostumat. No? Fisiològicament, doncs, no tenia la capacitat de passar aquest pont de sal. I trobava el menjar. Llavors, aquest mateix blob el tornaven a posar en un pont de sal. I cada vegada anava més ràpid. Fins que anava igual de ràpid com que no hi hagués pont de sal.
això és una adaptació al medi, això és una adaptació, per tant, és un aprenentatge après. I a més, van fer una altra cosa que encara és més curiós. Un blob, tu agafes un blob, el parteixes per la meitat, i ara aquí tampoc tindré els blobs. Ara no sé on els he posat. Tenia els Bueno, és blobs que aquí. ja s'han escapat, ja està, Cesca. Bueno, estan secs encara, Vale. no? Um, un blob, el talles per la meitat, viu o sec. Bueno, són vius, encara que estiguin secs, perquè si no, no Estan dormint, reviurien. estan fent una migdiada. Sí, estan hivernant. O sigui, un blob hivernant o un blob despert, el talles per la meitat i tens 2 clons del mateix blob. Doncs el que van fer amb aquest mateix experiment va ser fer un clon del mateix blob, entrenar un blob, posar els 2 blobs en contacte, els 2 clons, es van unir i tenien la mateixa capacitat del blob que havia pres. Uau. Sí, sí. Uau, quina passada. Inclús amb organismes que no eren clons. Es van unir i van compartir les capacitats, l'aprenentatge, no? És super interessant. Que fort. D'aquí res ja ens passarà en tot. Ni intel·ligència artificial ni res. Ha de ser blobs. Sí, de fet, bueno, parlant d'intel·ligència artificial, hi ha el que es diuen els algoritmes genètics, no? Són algoritmes de càlcul que estan basats en l'observació, no, de la genètica, els mecanismes genètics, no? Doncs hi ha tota una sèrie d'algoritmes que s'han creat gràcies a l'optimització dels blobs, a observar els blobs, com optimitzen els blobs, i a partir d'aquí doncs, fer-ne una metodologia de càlcul, no? D'optimització. Que xulo. Això també ho podeu buscar, si us agraden les matemàtiques i així, doncs també és un camp que també s'està investigant. Quina passada, quina fascinació pels blogs que tenim ara tots, que estan pelxats enamorats del blog, amb ganes de veure com els hi fa els teus blogs, que no s'escapin, sisplau, que si no ja no en tindrem ni Mart, se'ns quedarà ja tot ple de blogs. No sé si hi ha alguna última cosa que vulguis dir abans de fer tancament del directe. Bueno, jo us diria que ens seguiu, que seguiu el projecte Hipàtia a les xarxes socials, perquè tot just comença la missió, no? Estem ja ultimant tots els experiments. Anirem publicant coses, anirem publicant informació sobre com ens va a la base, etc. Sobretot quan tornem, allà hi haurà el boom de tota la informació. I que no dubteu doncs, en contactar-nos si teniu preguntes, si voleu saber més, si teniu propostes de fer, doncs estarem encantades de respondre. És la nostra feina, és pel que hem creat Hipàtia. I això, moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat avui. Ha sigut un plaer, m'ho he passat molt bé. Nosaltres també, jo crec, tant els oients com jo, ens hem passat molt bé. Moltes gràcies a tots per seguir-nos i per ser tan actius per xarxes, pel xat. I moltes gràcies, Cesca, per haver vingut a explicar-nos una miqueta més Hipàtia. Recordeu que @Hipàtia_Mars podeu seguir l'última informació de la tripulació, que ja es va acostar en el gran moment de marxar. I ara, doncs, un cop més, moltes gràcies a tots els que heu escoltat i ara farem un raid, que és que si us quedeu anireu directament al directe del Norman, que és un dels cracs dels directes de Twitch en català. I moltes gràcies per tot. Adéu! Gràcies!